bon dia. Aquí estem el meu pare, Antonio, que ha vingut algunes vegades a la teràpia també, jo, Maribel, i la protagonista d'aquest vídeo, i sobretot la que més ho agraeix el fet d'anar a les teràpies, la Wicca. Nosaltres estem molt contents d'aquestes teràpies, realment portem 2 mesos, octubre i novembre, i realment el canvi a la Wicca ha estat impressionant. Jo diposito molta confiança i moltes expectatives a la Wicca, però en cap cas pensava que el resultat sobrepassés les meves pròpies expectatives, que ja són molt altes en ella. El Toni em va ser recomanat per al primer etòleg de la Wicca, perquè la Wicca ve de la protectora i va estar sent maltractada i vivia al carrer. Per tant, tenia molts problemes amb les persones i molts problemes amb els gossos. Per tant, era una gossa que no tenia recursos per autogestionar-se ni emocionalment ni socialment. I per tant va ser recomanat el Toni, perquè de fet jo personalment soc molt reàcia i molt desconfiada amb la figura d'educador que al final s'ha acabat creant en aquesta societat, perquè encara i desgraciadament hi ha molts educadors i educadores que utilitzen tècniques i metodologies molt poc apropiades pels animals i molt poc respectuoses, i crec que el Toni jo crec que per mi personalment és l'educador perfecte. O sigui, és una persona pacient, és una persona poc interventora, intervé només en els moments que realment és necessari, respecta l'autonomia i la llibertat dels animals, respecte a l'individu, perquè els animals, evidentment, cada animal és un individu independent i no té res a veure amb cap altre, com és el cas també de les persones. I crec que per tot això, per tot el que hem dipositat nosaltres, com som la família de la Wicca, com el Toni, com l'educador, crec que hem dipositat tot l'esforç. L'avenç a la Wicca ha estat excepcional. Crec, no obstant, que encara falten millores, però perquè crec que tot a la vida és millorable, nosaltres mateixos, les nostres conductes són millorables, i per tant el treball crec que ha de ser constant i per sempre. Per mi l'objectiu de portar-la a les teràpies era sobretot no adoctrinar-la, perquè en cap cas crec que si l'objectiu és adoctrinar un animal, crec que el Toni no és la figura apropiada per tot això, perquè respecta sumament els animals, i crec que les teràpies tenen l'objectiu de reinsertar, en aquest cas la Wicca, reinsertar perquè tenia un problema, o d'integrar els animals en la vida en societat. Realment són els nostres animals, són animals domèstics, i per tant jo crec que la nostra responsabilitat és que visquin amb nosaltres en cap tipus d'amenaça i sobretot incrementar el seu benestar al màxim que puguem. Jo crec que per això el Toni és una persona que ha demostrat suficientment aquesta capacitat d'aprenentatge en els gossos, en grup sobretot, i cosa que és molt difícil en grup. Per tant, ho admiro moltíssim i ho recomano a qualsevol persona, sobretot això, a qualsevol persona que tingui aquest objectiu, no adoctrinar ni entrenar els animals, perquè aquest crec que no és l'objectiu, sinó afegir-los a la societat com un individu més de la nostra ciutadania. ¿Alguna cosa, Papa, a dir? Bueno, yo lo único que... Ja s'aixeca. Mira para aquí, aquí. Mira, Wiki. Yo lo único que diría sería que tendría que haber leyes muy duras para aquellas personas que maltratan a los animales. Pues los animales no son los malos somos nosotros. Y la prueba está en lo que era la Wicca, que en un principio cuando me vio no me quería para nada, ni a mí ni a nadie. Sin embargo, hoy ya, hace ya cuestión de 2 o 3 meses, cuando ya llevaba 9 o 10 meses, ya es una pasada cuando nos vemos. Tanto yo la quiero a ella muchísimo, como ella me devuelve todo el cariño que se le da. Y siempre con ganas de ella de verme a mí y yo de verla a ella. Pero parece otra, y es simplemente porque ya ha cogido la confianza que un animal necesita y que se la pueden dar solamente las personas. Y si no le dan esa confianza y encima la maltratan o los maltratan,